No és papiroflèxia perquè la papiroflèxia o l'origami parteix d'un sol paper que vas plegant entre si per fer la figura a partir d'una sola peça. I aquí, clar, tens com diferents peces de diferents colors que vas enganxar entre elles amb cola. Doncs sí, seria un enganxar, i fent la broma. El paper et ve dins d'aquesta plantilla i l'únic que has de fer és desenganxar-la, treus el sobrant i en la peça que fas servir per muntar la figura ja et ve pretallada i marcada per a tu fer el plec. Part de la gràcia d'aquests kits de plego d'ocells és que hi passis una bona estona també muntant-ho, no? I veure com mica en mica aquestes peces que abans eren planes van agafant forma i volum. Està tot dissenyat perquè no et comporti molta feina i no tinguis por de fer el plec. Llavors això s'enganxaria aquí. Llavors anar assemblant les diferents parts, els diferents colors que conformen la figura.